El passat 30 de novembre es va realitzar l'11a edició de la Fira de Sant Jordi de Nadal a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am, on els protagonistes, com no, eren els llibres. Hi podien trobar des de food trucks, paradetes de llibres, xerrades, presentacions de llibres i fins i tot taules rodones. La idea sorgeix una mica de la necessitat de llibreters i d'editors de poder fer una gran festa, com és el Sant Jordi a la primavera, a l'època de Nadal, per convertir també el llibre en un obsequi per regalar i nosaltres que vam dir, ostres, doncs anem a ajudar, no?, el sector una mica. La fira es presenta com una oportunitat de descobrir les últimes novetats literàries i el fons editorial, amb la participació d'autors com Ramon Jané, Elisenda Pineda o Laia Vilaseca. Però dona gust de veure tot aquest ambient, aquesta música i tanta gent interessada per la cultura. Perquè està feta expressament per atreure aquest tipus de gent que és lectora ocasionalment i perquè sigui més adient, més fàcil accedir-hi. Fins i tot els tipus de publicacions que n'hi ha són més obertes a tot tipus de públic. Els organitzadors de l'esdeveniment, com cada any, són 3C, la comunitat d'usuaris culturals més important de l'àmbit català, fundada el 2006. 3C organitza tota mena d'activitats culturals relacionades amb les arts escèniques, la música i clarament el sector editorial. Nosaltres volem que cada any vingui més gent, consolidar-la més, que el públic la conegui més i de cara al 2026, que el 3C fa 20 anys, volem fer una gran festa. Començarà també la primavera perquè el 3C va néixer el dia de Sant Jordi, però culminarà amb el Sant Jordi de Nadal. I el Sant Jordi de Nadal serà la nostra gran festa per celebrar que el 3C fa 20 anys. El Sant Jordi de Nadal ha aconseguit portar la màgia de la cultura catalana de Sant Jordi juntament amb la màgia nadalenca, creant un esdeveniment únic per a tota la família.